Justament, a Carcassonne hi ha hagut dos cops de manifestació per l'occità. Hem vist avançar les causes. I aquí també, doncs, és una manifestació per l'occità, aquí també. Les autoritats locals han participat a la presentació aquí localment. Tu que penses haver un rol des d'aquella, direi, ajuda a l'emplec digne de la llengua occitana aquí al país de Carcassonne? Si ajuda el què? A una consciència política millor? De fer un consens? Sí. Jo crec que sí. Jo crec que l'objectiu d'aquest projecte és de recordar el que va ser l'Occitània, de recordar que l'Occitània d'aquesta època va ser una civilització molt en abans amb les civilitzacions del seu temps, és a dir, tenim una imatge fosca de l'edat mitja, no? Però en canvi la cultura i la forma de ser i la vida de l'Occitània no és una imatge fosca, és una època plena de llum. L'Occitània d'aquesta època és un país obert a les altres cultures, és un país obert a la cultura àrab-andalusa, del qual s'inspira per crear el món de l'amor cortesà. L'amor ordrí serveix per crear l'amor cortesà, l'amor platònic, tot el treball poètic i musical. L'Occitània d'aquesta època acull la classe més intel·lectual dels jueus que fugen d'una Andalusia ja menys tolerant i acolleix a les universitats occitanes els millors pensadors, els filòsofs jueus que aquí tradueixen a la llengua hebrea els principals tractats que estaven abans escrits en àrab. I aquí és una font és un país de riquesa econòmica, perquè és un país que està prosper, les ciutats creixen, és un país que té una demografia creixent, és un país que té tolerància, en el qual hi ha una independència, és a dir, les ciutats, els comtats tenen una independència, estan sota estan servits, diguéssim, tenen el poder de l'ajuda del rei d'Aragó i de Catalunya, però ells tenen una independència total en aquest sentit, i per això aquestes ciutats tenen aquest orgull de ser i de decidir. Per això el problema de Béziers és que la ciutat no considera que sigui just donar als croats 250 suposats herètics, perquè considerem que aquestes persones no havien fet res de mal, no? Aleshores, el refús de donar aquesta gent no és res més altre que voler conservar la llibertat. És a dir, per aquestes ciutats occitanes, una de les coses més importants que hi havia era la llibertat. I per això el catarisme també va fer tants acòlits, tantes... Perquè el catarisme era una creença de llibertat, també. Era una creença que deixava que hi havia unes regles, que hi havia tota una litúrgia, però no hi havia un poder superior, com hi havia a Roma, que t'obligava, sinó que eres tu que prenies encara, eres tu que allà, amb coneixement de consciència, decidies de si eres capaç de ser baptitzat i formar part d'aquesta cosa. Per tant, és tot un altre concepte, i això va ser, aquesta forma de ser es va produir en un moment en què encara el poder de Roma era tan important que ni els reis podien fer front a això. L'escena aquella del rei Raimon que accepta de ser flagelat nu davant de l'Església per poder anul·lar l'excomunió, és una escena que avui dia és inimaginable, no? Dans ta conférence de presse hier, has explicat une description de la conquête del país de Palestina, conquesta franca e conquesta occitana, e has comparat les dues causes, donc hi havia també conseqüències de les conquestes cristianes en el món musulman. Pots explicar aquell fenomen, aquell període històric interessant per l'humanitat? Sí, jo, clar, ja fa un parell d'anys, quan vaig estar treballant sobre el projecte de Jerusalem, que va ser el projecte anterior que vam fer com a llibre disc,
em va cridar molt l'atenció aquest moment de la història de la conquesta de Jerusalem pels croats a l'any 1099, 1099, en què la part nord de la ciutat va ser conquistada per les tropes franques i les tropes dels anglosaxons, i la part sud va ser conquistada pel comte de Toulouse, Raymond de Changil. I una de les coses que em va cridar l'atenció, que en totes les cròniques àrabes d'aquesta època i les cròniques dels mateixos cristians, parlen de que la conquesta de la part sud de la ciutat es va fer pràcticament sense que hi haguessin víctimes, perquè els musulmans que hi havien allí, al veure la importància de les tropes, es van capitular i van signar un acord de rendició en el qual el comte de Toulouse acceptava que si no es suposaven en violència podien sortir sans i salvs i estalvis. I llavors el comte de Toulouse va tenir paraula, va prendre possessió de la part sud de Jerusalem i va deixar marxar els musulmans. Això va ser una cosa que va ser criticada de manera ferotge pels francs, que van posar a foc i sang la part nord de la ciutat, i les descripcions que tenim en aquesta època de la destrucció i la massacre que es va fer a Jerusalem dels civils, de dones, d'infants, en què les cròniques de l'època parlen de que les petites rues de les petites carrers de la ciutat eren rius de sang en què hi havia caps i cossos desmembrats. Era una cosa terrible. I això mostra també dues actituds inclús davant la guerra, no? L'actitud ferotge de destruir tot i d'anar al fons massacrant-ho tot, que és la mateixa que tenim a Béziers, tu et tous, Dieu fera la différence. I l'altra, l'actitud que és essencial amb el concepte aquest de paratge, el concepte de noblesa, de respecte, de tolerància. L'actitud que és la característica del món occità i que penso que és una de les coses que fan més falta, inclús avui en dia. No? Els paral·lelismes que hem parlat són increïbles també amb el nostre temps. Jo m'he quedat sorprès de veure com després de 800 anys continuem avui en dia fent les mateixes coses. L'herètic que estava empresonat, acusat de ser heretge, abans de ser jutjat i abans de que sigués condemnat en ferm, la seva casa era destruïda. Els seus béns eren repartits entre els inquisidors, les autoritats i el que havia denunciat. La seva família era marcada per l'infàmia. No s'acceptaven, segons la bula extirpanda que va autoritzar per la primera vegada a l'any 1252 l'utilització de la tortura, a l'herètic no s'acceptaven proves contràries a l'acusació. És a dir, no tenies... I això és exactament el que està passant a Guantánamo, en què els presoners estan aïllats, els herètics estaven aïllats, no tenien cap possibilitat de defensa, ni sabien de què estaven acusats, ni res. L'únic que havia de fer era dir que sí, que eren culpables, i denunciar el més possible de persones amb la tortura. No? I això és increïble. Llavors també una altra cosa que es feia és la seva casa s'enderrocava fins als fonaments, per exemple, el mateix que està passant encara avui en dia als territoris ocupats, quan hi ha una família d'un terrorista o d'un suposat terrorista, la casa d'aquesta família s'enderroca també. Hi ha uns paral·lelismes amb la història que són... Flores cum gramina, et virgines tantac